Bon dia al dematí, dimarts toca amb els ous, dia 17 de setembre del 2024, un dia menys perquè s'acabi l'estiu. Agafeu el paraigües, ho dic perquè després tots són plors. Surts de casa, ai, és que em mullo. Fa dies que avisen, que ve una setmana de pluges. He avisat jo, ha avisat l'Àlex, han avisat a la Tele3, han avisat per tot arreu. O sigui que si surts i et mulles, ja sabràs de qui és culpa. No renteu el cotxe, perquè llavors diràs, és que sempre que rento el cotxe plou. No, és que no t'hi fixes si plou o no i acabes rentant el cotxe. I tampoc no us alliseu, no us planxeu els cabells, la gent que els teniu molt rissats, perquè amb la humitat se us tornaran a rissar. Vosaltres que ho podeu fer. Jo no m'allisaré res. Si m'alliso uns pèls, tampoc ho veureu quins són. A veure, efemèrides d'un 17 de setembre, però d'altres anys, 1787, es completa la Constitució dels Estats Units. Es completa, bueno, no sé quin any la van començar, si ja van trigar a fer-la, no sé, la d'aquí a Espanya, 1812, la de Càdiz, aquella que li deien la Pepa, després del 78, i allà es va quedar, ja es va completar tota la Constitució d'Espanya, ja no s'ha ni constituït, ni reconstituït, ni deconstituït. El 1801, una revolta antisenyorial a Alberic, a la Ribera Alta. Bueno, que us sapigueu que hi va ser. Al 1939, la Unió Soviètica, la URSS, el que ara era Rússia, però amb molts altres països afegits, envaeix Polònia, d'acord amb el pacte Molotov-Ribbentrop. Un pacte que es digui Molotov ja no fa bona pinta. Aquesta mania dels russos d'envair, mare meva. A l'any 1978, pau de Camp David, us sonarà perquè és als Estats Units, això de Camp David, us sona de les sèries que veieu de presidents, i ja no teniu ni idea, però com que heu vist tots sèries de presidents, que si House of Cards, que si no sé què, no sé quantos, doncs us sona Camp David. Allà van signar una pau Israel i Egipte. Bueno, es van descuidar de posar-hi Gaza i Palestina i només van signar-la entre ells dos. I el 1983, Vanessa Williams, que em sembla que és aquella noia negra, que no és molt negra tampoc, que ni diríem ara racialitzada, que és una mica més la Vanessa Williams, amb els ulls clarets, com Milli Vanilli, però amb noia. La suma dels dos, Milli Vanilli, però amb noia. Vanessa Williams és la primera afroamericana que esdevé Miss Amèrica. Tot un lujo. A veure si podem dir el mateix de la Kamala Harris, però amb el tema de la presidència. I és la primera dona afroamericana, no, Kamala Harris és afroamericana, no, és negra, però no és... Bueno, que no ho sé, que està molt bé que sigui la primera Miss Amèrica, la Vanessa Williams, però a veure si podem tenir la primera presidenta. Nosaltres, Ai, a veure... notícies d'avui, que potser seran efemèrides algun dia. Anem-ho a veure. Trump apunta a Harris i Biden. Diu que la culpa de que han intentat assassinar-lo 2 vegades és del llenguatge que fan servir Harris i Biden. A veure, jo he sentit la Kamala Harris i Biden no crec que se'n recordi el llenguatge que ha fet servir. Però Trump està fent un Vinicius. Quan tothom va en contra d'un, ja es veu a venir. És que només m'ho fan a mi, és que només em passa a mi. Com és que atenten contra mi i no atenten contra la Kamala Harris? A la mateixa pregunta hi ha implícita la resposta, quasi bé. Al mateix moment que fas la pregunta, ja pots pensar, vale. Amb el llenguatge que té Trump, d'odi, li torna odi. I quan no fas un llenguatge d'odi, no et torna tant d'odi. Però bueno, això deu ser una cosa que Trump poder no se n'adona. Vinicius el mateix. És que tothom va en contra meu. Bueno, i com és que no tothom va en contra de Bellingham, o de Lamine Yamal, o de Dembélé. Bueno, Dembélé quan estava al Barça, però era més per un tema de joc que no una altra cosa. S'entén, fer un Vinicius, fer un Trump, és el mateix. Esquerra Republicana de Catalunya i el govern, el PSC, topen per la prioritat del finançament singular. Sabeu el pacte aquell que es va fer, que per això s'ha investit a l'Illa com a president? Doncs ara resulta que no els hi ve bé, el finançament singular, que ja ho faran, que ho han posat allà sota, que tenen 15 o 20 temes per sobre, tenen, per exemple, el doblatge d'una pel·lícula letona en català, que van veure 4 persones, i el tenen a sobre, just a sobre del finançament singular. I quan els hi toqui finançament singular, els hi entrarà una altra cosa. Hauran de fer una obra de teatre amateur. A mi em fa l'efecte que el tema del finançament singular no el veurem. És un unicorn, és com la independència. Però igual m'equivoco. Qui sóc jo per dir-ho? Ai, què més hi ha? Oriols, un altre Trump, però amb dona i en català. Alimenta la moció de censura a Ripoll, que diu que li faran una moció de censura, que sembla ser que ja ho volien fer des de l'inici, ningú en parla, però en parla ella, que és una manera de fer-se la víctima. És un altre Trump, és un altre Vinicius.
Tots contra ella, un tram a la catalana. Sempre que els problemes són els altres, en direm fer un Trump, fer un Vinícius o en fer-ne una Sílvia Oriols. És el m'han suspès de tota la vida. He aprovat quan les coses van bé, m'han suspès quan les coses van malament. Quan tothom va en contra meu, tinc un problema. Diu que el berenar de 8 de cada 10 alumnes és poc saludable. 8 de cada 10 em sembla bastant, però també hi ha un de cada 10 dentistes que és un cabronàs. Hi ha un de cada 10 dentistes que et deia que podies menjar xiclets amb sucre i xutxes fins a rebentar. O això és el que es donava per suposat quan et deia que 9 de cada 10 deien que mengessis Trident, em sembla que era Trident. I l'altre deia, a mi no m'ha pagat els de Trident, que mengin el que vulguin. Jo no sé si ara hi ha més nanos i nanes que mengen malament o és que ara hi ha estudis que estudien que els nanos mengen malament, però jo recordo que a la meva època jo tampoc menjava un entrepà del bocat amb una pastanaga. Recordo canyes de crema, recordo donetes, recordo bollicaos, recordo que em feien entrepans d'embotit, que això abans era la versió saludable de l'entrepà, o la versió saludable del berenar. Avui què portes? Entrepà de fuet, saludable. Em pregunto jo, un entrepà de fuet ara és saludable o també està considerat el dimoni? I en tot cas, que posin, perquè el diari no ho posava, quins serien els berenars saludables, però que a més els nanos puguin menjar. El nou govern diu que veta els presos per delictes violents de la cuina. Un aplauso que hagin hagut de passar presos violents a la cuina que els hi han deixat agafar ganivets, que no són els de l'Ikea, perquè almenys dona'ls els ganivets de l'Ikea, els de plàstic aquells, que amb allò no pots apunyalar ningú, que li fotràs un blau, com a molt, però allò el de l'Ikea, aquells que tenim tots de colors, que primer eren de colors molt cantons i després els van fer que semblessin més macos, així amb colors una mica més pastel, colors pastís, vaja. Doncs ha hagut de passar un govern i un altre govern per dir, no, saps què? A tots aquests presos violents que han matat 700 persones, no el posem a cuina. Se m'acut a mi que allà a Tailàndia, a Sancho, el dia que digui, escolta'm, jo estic disposat a treballar, sortirà algú i li dirà, Sancho, no t'agradaria pas tallar les petxugues, que et donarem un joc de ganivets nou que tenim aquí a la cuina, i el tio dient, pues se'm dóna bé, ja us passaré el meu currículum. Tants anys han hagut de passar per veure que els presos violents no haurien de tenir ganivets a la mà i tampoc haurien de tenir accés al menjar, que vés a saber el que t'hi foten. Hòstia, 200 euros per pedalar en contradirecció. Els cicloturistes, la gent que va en bici per Girona, que diu que es foten en contradirecció, que salten semàfors, que no... On s'és vist que un ciclista vagi en contradirecció, se salti un semàfor, o no vagi pel lloc que toca? Això és ciclismofòbia. Ja sabeu el que m'agraden a mi els ciclistes i la gent que té gossos pel carrer i la gent que té bici i gos a la vegada, però em sembla molt bé que els hi cardin 200 euros per anar en contradirecció. Ara ja només faltaria que multessin els propietaris de gossos que diuen tranquil, que no fa res, o que el dia que et mossega et diu només estava jugant. I una informació d'interès per la gent més pija que m'esteu escoltant. La Lingui i l'American Magic eviten quedar eliminats. I ara algú dirà, quin descans que bé. I un altre dirà, què cony és aquesta merda? És de la Copa Amèrica. Són dos barcos d'aquells de la Copa Amèrica, de la Fórmula 1 del mar. Tot i que quan he dit la Lingui, he pensat, dic, també podria estar a la Tagliatella tranquil·lament i demanar-m'ho com un plat. La Copa Amèrica, sabeu allò que està, allò de Barcelona, allò que té tant d'èxit, però no? Doncs això, una notícia per si hi ha algú que li feia gràcia. I el recordatori per acabar, que us he donat al principi, agafeu el paraigües, que fa sol, però després tots són plors i direu, és que l'Enric no m'ha avisat, jo us he avisat. Però què és aquesta merda? Au, vinga, va, adéu, dios.